Hola, avui anem a fer un experiment sobre les plantes amb llenties. Anem a començar. Els materials que necessitem són un got, cotó, llenties i aigua. El primer que tenim que fer és agafar cotó i posar unes 2 boletes. Així. Les anem a posar en el got i li anem a posar un poquet d'aigua. Ara que ja li hem posat aigua, li vaig a posar unes quantes. Així. I ara el que necessitem és esperar. Més o menys una setmana ja han crescut així i fer-li un forat a la capsa i així hi ha que veure com creix la planta buscant la llum, en aquest cas el sol, i així tindrà que fer subir un poquet i després es tindrà que flexionar i veurem l'experiment a la part natural. I a esperar com creix. Així és com han quedat les plantes. Han crescut per fora del forat perquè anaven buscant els raigs de sol i per això han sortit en aquest forat. Així. Ara anem a quitar la caixa i vam a veure com ha quedat les plantes. I han crescut de costat perquè anaven buscant la llum. Adeu!